A prop vaig ser invitat per el Politècnic a deixar un treball en el campus, dins del programa que s'havia establert en l'any 1992. És una peça de l'any 1992. La peça té el mateix comportament de lo que havien sigut treballs anteriors meus, a partir del treball en fang, el fang com a gran format, en gran dimensió. Això li dona una dificultat añadida al propi procés de l'escultura, perquè el fang en les seues característiques adquirix unes problemàtiques molt severes el fet de canviar al gran format, no? Bueno, això és un poc el repte del meu treball, no? Aconseguir ixe gran format a través d'un material on la tradició sempre mos ha marcat que siguin elements de tamany medi o de tamany domèstic, no? Però la meva referència saltava a lo que seria l'arquitectura, davant de lo que seria les rajoles, el material de construcció, que eixe sí que adquirix unes dimensions d'espai i de escala immenses, no? Tenim tota la tradició rajolera en l'arquitectura, en totes les cultures pràcticament. Els meus avantpassats, mon pare, els meus abuelos, estaven dedicats a aquest material. Tenien una fabricació de caràcter mig artesanal i després ja més industrial al fang. De manera que el fang ha sigut un material per a mi fil conductor del meu pensament i dels meus sentiments. La meva infantesa l'ha passat al costat de muntanyes de fang, visquent dia a dia el procés de fabricació d'aquests materials, no? De manera que per a mi el paisatge de l'argila respon a unes dimensions que s'eixen de lo que seria lo domèstic per a passar a un procés de gran envergadura. Jo penso que ahí és la clau on a mi s'ha fonamentat les meues bases com a escultor. Per una banda, a replegar el meu paisatge de la infantesa, les meues vivències des de xicotet, i com traduir-les això en un llenguatge de contemporaneïtat. Estic molt agraït. Mon pare, quan li vaig dir que volia fer Belles Arts i volia anar a Barcelona a estudiar Belles Arts, no em va posar cap objecció. Em va dir que mentre ell poguera costejar-ho, que endavant, no? Quan vaig vindre de Barcelona tenia una visió, diguem, pròxima a lo que seria la influència de l'art de Tàpies, de l'escola informalista de catalana, no? Al voltant de professors com Hernández Pijuan, de Lluís Doñate, de Jaume Coll, van ser professors molt punters, molt capdavanters en el que seria l'ensenyança de les belles arts. I això, vull que és que no, vam néixer d'ahir un grup de gent amb una mirada que estava en les fronteres de lo que en aquell moment es considerava la modernitat o l'avantguarda en la producció artística, no? Eixa idea d'abstraccionisme que anava inflada, eixa idea de posició abstraccionista que venia molt marcada des d'eixes influències, pues em situaven a mi davant d'un rechaç, per una banda, a lo que era narratiu, a lo que era literari, endavant de lo que serien propostes més hermètiques, fruit del postminimalisme, que mirava, pues en este cas, a l'arquitectura o els elements fets de manera no sense la senyal de la gestualitat del recorregut de la pinzellada o de la gestualitat del dit, no? Del modelat. Bueno, això ens situa davant d'un recorregut, no? També eren moments en això que vos dic,
on la influència era cap a l'objecte. La idea de la figura estava com desplaçada, no? El que passa és que a mi m'agradava el tema de la figura i sempre l'havia intentat, en el meu recorregut com a estudiant, portar-la a un terme hermètic. De manera que la figura estava present, però de manera gelada, era com un cos. No era la representació del cos, sinó era nuclearment parlar del cos. I el funk em donava aquesta posició. Per això la presència del funk i el retrobament en la matèria funk, perquè les seues qualitats com a material modelable, com a material que es tou, li confereixen una idea de carnositat. I aquesta carnositat em venia molt bé a l'hora de sentir que dins d'eixos murs, que tenien forma arquitectural, n'hi hava present una ànima. De manera que la combinació d'aquest binomi per a mi era adient. I clar, faltava resoldre com tenia que ser això, no? I això ha sigut un poc la investigació. Davant d'aquest plantejament arquitectònic, pues el conferir-li que aquests murs tenen ànima, per a mi era una assignatura ja resolta, era una problemàtica ja resolta. Després faltava quina era l'escala, no? Jo treballava sempre en xicoteix formats d'estudis, damunt de la taula allí al taller. Clar, i els plantejaments tenien la possibilitat de créixer i agarrar la gran dimensió en la medida en què n'hi haguera un encàrrec com este per a portar-lo a terme. Però si no, pues era inviable, clar, no per a fer tot el que produïxes no pots portar-ho a tamany definitiu, perquè això pues és senzillament inabordable, no? Però sí que n'hi havia un bagatge molt, molt gran d'aquest tipus d'estudis com a referents d'aprenentatge i d'evolució en el que eren els propis plantejaments del que us acabo de dir, no? La idea del mur i la idea del cos. El tema de l'espai era una qüestió de resoldre sobre el dibuix i aquests bocetos ens servien a mi de dibuix. Era una manera de dibuixar en l'espai. De manera que cada volta es feia més ferma i més contundent aquesta posició de l'arquitectura i del repartiment de l'espai. I aquesta peça, en concret, és una peça que és fruit d'eixe bagatge. En aquest cas, estic parlant en aquesta peça en concret quan havia faltat mon pare uns anys abans, n'hi havia una situació a nivell familiar que necessitava parlar d'ella, i d'alguna manera aquesta peça porta aquest títol, no? Cadascú al seu lloc. Era una manera com els que encara que estàvem, pues d'alguna manera teníem el seu lloc, no? I jo volia posar-los. Partix de la idea de la mà extesa, oberta, i cada un dels dits seria un dels murs. De manera que està el pare, la mare, els germans, inclús els avis, no? Alguns ja estan separats, ja no formen part de la mà, però han estat dins d'aixa concepció unitària de la família. I bueno, i este va ser, la peça va estar en principi vinculada a Bancaixa, formava part d'una exposició que es deia Territori Plural, que el comissari va ser David Pérez i em va invitar a participar en ella. N'hi havia quatre artistes en aquell moment allí. I després la peça va estar molt de temps al meu estudi, perquè una altra de les característiques d'aquestes peces al principi és que naixien en una idea de ser efímeres, però després de l'esforç de construir-les, per a mi era com un sentiment de traïció a mi mateix si les destruïa. De manera que les intentava recuperar a través de la cuita, però eren peces que naixien en principi pensant en ser destruïdes. Així va ocórrer el mateix. L'esforç va ser tan gran i la energia tal que vaig considerar que era impossible. I llavors la vaig seccionar tota, com vegeu, i cada un dels cossos estava tallat com si fos un tros de carn, un tros de ternera, que la vas tallant, no? Perquè a més quan el fang està molt, molt blanet, es talla com si estigués realment... tens una sensació de carnositat. De manera que cada un dels sillars estan numerats i estan situats tot davant d'una maqueta per a després poder ser construït. Està cuita en altíssima temperatura, a 1.400 o 1.450 graus. És un fang molt refractari que apenes pot penetrar l'aigua, de manera que li dona una consistència pròxima al cristal, de manera que és duríssim.
La peça en l'exhibició va estar fent-se dia a dia. Conforme anaven acabant-se les peces en el forn, anaven incorporant-se al puzzle. I finalment, l'exposició va estar coberta en totes les peces ja. Al cap dels anys, la universitat ens va invitar a portar unes peces al campus i me recordo que va ser Maribel Domènech. Per què no me'n recordava d'ella? Feia tants anys que estava almacenada que no me'n recordava. I Maribel va dir, per què no poses aquella peça que era magnífica i tal? Bueno, total, que al final pense que ha sigut un bon emplaçament per a la peça, no? Guarda encara una vigència total. És a dir, de fet, el que estic treballant ara segueix complint formalment els mateixos tabics, els mateixos murs. I enfocant-los també des de la mateixa energia de més enllà d'un tabic i d'un repartiment en l'espai d'ordre, és un cos. Un cos que té la seva corporeïtat i és cert que té una forma abstracta, però té tota una gestualitat registrada a nivell de com ha estat feta en la seva factura, no? Eixa relació de la matèria i la mà que la fa, no? De manera que per una banda està eixa relació del cos i per una altra banda el que representa també té això. La relació que guarda l'espectador és una relació de separacions, no? Hi ha una sèrie de fronteres, de murs, que el situen en un lloc diferent i el repartix a l'espai, d'ahir el seu nom, cadascú al seu lloc. Cada un té la seva autonomia i al mateix temps estan interrelacionats tots els elements, no? La idea de recorregut, la idea de perímetre, marca una idea d'espacialitat, d'espacialitat que té a veure en la idea de la identitat. Cada un ocupa un lloc determinat. De manera que aquesta manera d'habitar o aquesta manera d'estar present li dona també la importància de lo que l'espai representa per al ser humà, no? Com a espai que habitem. Quan jo he vist així que venen els joves i estan així, no sé, relaxats, dormint, com siga, per a mi és com que compleixen la funció que ella vol donar, també, no? La idea de tindre un refugi, tindre un element que t'acollix, no?